Tots sabem els beneficis que ens aporta consumir fruites. Sabem que són una bona font de fibra, de vitamines, de minerals, d'aigua i de substàncies beneficioses pel nostre organisme, no? I l'Organització Mundial de la Salut ens insta que entre verdures, hortalisses i fruites n'hem de consumir un mínim de 600 grams al dia, i tot per prevenir un seguit de malalties molt prevalents a la nostra societat. Però aquestes racions també varien en funció del tipus de fruita i de la seva grandària que venen al mercat, no? Des de fruites grans com les taronges, les pomes, les peres grans, els préssecs, les xirimoies, els caquis, que n'hem de prendre una ració. O bé també l'equivalent a 2 kiwis, 2 mandarines, unes 3 prunes, albercocs o figues seria també la ració. O bé una tallada gran i generosa de la part de melons, de síndries, de pinya. Tots són equivalències a la ració de fruita i que haurien de prendre. S'aconsellen unes 3 racions diàries. Però també ens podem preguntar si una ració de fruita equival a un suc de fruita. I la resposta clarament és no. No té res a veure, perquè hi ha un seguit de diferències que cal saber. Hi ha diferències a nivell calòric. Sabem que una ració de fruita ens aporta, per exemple, de taronja, un voltant de 62 quilocalories. En canvi, per poder fer un suc de taronja necessitarem de 2 a 3 taronges. I per tant, les quilocalories incrementaran i multiplicaran per 2 i per 3. Per tant, ens centrarem bàsicament a unes 120 i alguna cosa i a unes 180 i alguna cosa quilocalories. Per tant, hi ha una diferència a nivell calòric substancial entre prendre's un got de suc i prendre's pròpiament la taronja sencera. Per altra banda, podem veure també, sobretot si hi ha sensació de set, de 2 o 3 gots de fruita, i d'aquí encara la part calòrica incrementa molt més. També hi ha unes diferències a nivell fisiològic, perquè el nostre cos també interpreta molt malament prendre una fruita en un format sencer que prendre-ho en format de suc. Se sap que aquesta ingesta sobtada de sucres de la fruita, a part que no ens obliguen a la masticació, també passen ràpidament de l'estómac a l'intestí i de l'intestí a la sang. I per tant, incrementa molt els nivells de sucres en sang i així les cèl·lules han de captar molt ràpidament. Això també respon a un increment dels nivells d'insulina en sang perquè aquestes cèl·lules el captin ràpidament. Aquests pins d'insulina, també presents a la sang i que sigui de forma habitual al dia, perquè prenem bàsicament sucs que poden substituir també la ingesta d'aigua al llarg del dia, també el que fan és inhibir la lipòlisi, és a dir, inhibir l'efecte de la leptina que ajudarà a dictar al nostre cos que podem utilitzar els greixos propis, els greixos que podem tenir acumulats de més. Per tant, beure sucs de forma habitual al llarg del dia no ens ajudarà gens a aprimar-nos, sinó més bé pot ser ajudar-nos a un increment de massa grassa. Per altra banda, també s'ha relacionat que les begudes ensucrades, i a dintre hi han d'incloure també els sucs, ajuden també a promoure la diabetis tipus 2 i per tant tenir molt més risc incrementat. Per tant, hi ha un efecte fisiològic, però també un efecte patològic darrere d'un consum habitual de sucs. En resum, ens interessa prendre fruita i ens interessa prendre com a mínim, que és un mínim i no un màxim, 3 racions diàries, però preferentment en un format sencer. Si algun dia volem prendre un suc de fruita, què hem de fer? Podem canviar una ració de fruita sencera per suc, una de les 3 mínimes diàries, però no fer-ho de 200 ml, sinó de molt menys, de 150 ml. Així, d'alguna manera, compensarem a nivell dels sucres afegits que equival entre la ració en format sencer i la part de suc. I per altra banda, si pensem que prendre'ns i preparar-nos el suc a casa és millor que els comercials, hem de pensar que és relativament el mateix exprimir-los a casa que comprar-los. Perquè en el fons aquests sucres són sucres lliures, és a dir, sucres que deixen d'estar pròpiament a la matriu alimentària, a la matriu de pròpiament la fruita. I per tant el nostre cos ho interpreta molt malament des del punt de vista fisiològic i patològic.